I tres alumnes de l'Institut Joan Solà de Torrefarrera treballen en fer realitat el seu curtmetratge d'animació en contra de la violència. A través del concurs de guions Animem el desarmament de la coordinadora d'ONGs i en col·laboració amb l'Animac, les joves directores aprenen la màgia del cinema d'animació al mateix temps que consciencien sobre els drets humans. Amb motiu del Dia Escolar de la No Violència i la Pau, la coordinadora d'ONGs i el director Emilio Martí van crear el concurs de guions de curtmetratges Animem el desarmament, en el qual hi va participar diferents instituts del territori. Ara, a través de l'Animac, tres alumnes de l'Institut Joan Solà de Torrefarrera fan realitat el seu guió a través d'un curtmetratge d'animació mitjançant la tècnica de la rotoscòpia. Des de la coordinadora d'ONGs fem moltes propostes, sovint cada any fem propostes als centres educatius per treballar aquesta jornada des d'una visió transformadora, no? I aquest any volíem tocar la temàtica del comerç internacional d'armes i era una manera per a poder portar aquest tema a les aules, no? Llavors hem fet un taller en el que les noies aquestes han estat fent una pel·lícula en vídeo, l'hem registrat i ara estan dibuixant sobre els fotogrames, un en un, en una pel·li d'uns 30 segons que són com 400 dibuixos. La idea de les directores ha sorprès el jurat perquè centra la violència en un entorn molt proper, com és el mateix institut. Doncs ens van proposar aquesta activitat de fer un curtmetratge sobre l'ús de les armes i vam pensar d'escollir un entorn que fos proper a nosaltres perquè fos més fàcil així desenvolupar la història després. Bàsicament, hi ha dues persones que es barallen i una d'aquestes decideix utilitzar una arma en teoria per protegir-se. Però aleshores advertim de que les armes no protegeixen, sinó que destrueixen. El curtmetratge serà projectat en una de les sessions de l'Animac.